A les entrevistes, Inés Arrimadas. Molt bon dia. Bon dia, què tal? Uh, bé, sentia ahir uh, Albert Rivera dient nosaltres anem a fer propostes, anem a fer campanya, doncs intentem fer-ho perquè uh, no ens passem tot el dia repetint discursos. Vostès han penjat un, unes deu prioritats seves uh, com a programa electoral però no han acompanyat els números. Com ho pagaran tot el que proposen? Aquest és un dels dèficits. No han tingut temps de fer les propostes econòmiques bueno, que acompanyen? Hi ha, diferents documents. Està el document com resum dels 10 compromisos per a Espanya i després està el programa electoral eh, llarg, complet, que està penjat a la pàgina web. Des de quan? Perquè no hem aconseguit jo avui ho he mirat i, Jo avui ho he mirat i era o Sí sigui, no sé des de quan ah. però ja hi és i per tant és el document complet sí que sí que volíem fer com un document de deu compromisos sí. més, més petit és veritat que molta gent no, no té temps de llegir-se tots els programes electorals però sí que ens agradaria deixar clar abans d'anar a votar quins són els deu 10, el 10, 10 compromisos nostres i per tant tenim el document de deu compromisos i el programa electoral que és oh, molt bé. més llarg Doncs l'hauran pensat també matí perquè nosaltres nosaltres ah. som molt torpes tots uh, buscant-lo. No, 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 sé quan s'ha penjat, no però sí que, res. sí que hi és perquè jo ho he mirat. O sigui, Que, que és... In, Inés Arrimadas, uh, vostè sempre reivindica que ens hem d'ocupar de, de, les coses que realment amoïnen a la gent. Sí. I en el número 1 de les seves uh, prioritats, què consta? Número 1, què vol dir? Dels 10 compromisos. el número 1, què diu? Bueno, una cosa molt bàsica, que és que l'igualtat de tots els ciutadans no es negocia, que nosaltres no farem el que ha fet Sánchez, de deixar que els senyors que van donar un cop d'estat doncs deixin deixi, la política espanyola, ni per descomptat eh, voldrem mai indultar a ningú que hagi fet un cop d'estat, perquè no estem d'acord ni amb els indults, els corruptes, que han fet el PP i el PSOE, ni amb els indults, als que han trencat la convivència. En general, jo crec que és un compromís de, de regeneració i d'igualtat de tots els espanyols, però després es, dic parlem de eh? corrupció, després par parlem un, de volem fer d'Espanya el millor país del món per tenir una família, és veritat que som el, els, un dels millors països del món, per exemple en esperança de vida, que som el segon del món, de qualitat de vida, que som el cinquè, tenim per mi un, un dels millors sistemes sanitaris del món. Uh -huh. Però sí que és veritat que volem ser el millor país del món per tenir una família, per treballar, i per muntar un negoci. Li dic... I encara estem molt lluny de ser això, per tant tenim una sèrie de propostes eh, molt serioses i molt apurades per poder ser-ho. En ser aquesta primera proposta que fan vostès, eh, lògicament, i vostè mateixa ho llegia, eh, ho centren amb la qüestió dels indults, però en canvi... No, no quan, només indults, quan... eh? sinó igualtat. També posem sí. que no estem d'acord amb el cuponazo vasco, que jo crec que hi, hi ha molta gent a Catalunya que tampoc està d'acord, i volem la igualtat, és que no, no, és, no és cap cosa estranya, volem la igualtat I... entre tots els espanyols. Volem que una persona de Catalunya tingui els mateixos serveis que una persona del País Basc. Volem que els andalusos tinguin les mateixes oportunitats que la gent de València. Creiem en una Espanya de ciutadans iguals. Una altra cosa és que estigui descentralitzada i amb d'altres forces polítiques que consideren que la resposta és recentralitzar-ho tots. Nosaltres creiem que no, que el que hem de fer és coordinar-nos millor. Per exemple, i una, una un exemple molt concret perquè la gent ho entengui, no? Nosaltres estem d'acord que la sanitat sigui mm. gestionada per la Generalitat de Catalunya, no hi ha cap problema. Ara, volem una targeta sanitària única, que la gent que se'n vagi de vacances des de Catalunya a, mm. a Càdiz, i, i tingui algun problema no sigui atès com a desplaçat, que és el que passa avui dia. Per tant, és Però el nostre model... quan es va votar de... el dret d'universalització de la sanitat, vostès per què es van abstenir? Si justament això ho portaven en el programa electoral i és una de les seves prioritats. No. Quan el PSOE ho va aprovar, Vostès eh, es van abstenir. No, perdoni, va haver-hi diverses votacions en aquest sentit, i de fet, si no recordo malament, l'última nosaltres vam donar suport perquè era una votació que el que volia era desfer els efectes del decret que va fer el Partit Popular, que entre d'altres coses suposava que molts espanyols que s'anaven fora, que això afecta mm. molts joves també de Catalunya, sí. perdien, si estaven un determinat temps fora d'Espanya, de, la, eh, bueno, la universalitat. Nosaltres sí que creiem que s'ha de prioritzar els recursos, s'ha de gestionar bé, ens hem de coordinar, hem de fer avaluació de les polítiques públiques, que això és una cosa que a la Generalitat de Catalunya no li agrada gaire, perquè no vol entrar dintre d'aquests mecanismes d'avaluació e que es puguin fer a tota Espanya. Això és coordinar millor i gestionar millor, i crec que hi ha molt de marxa per fer-ho. Després, vostè sap perfectament que nosaltres posem números a les propostes perquè aquí hi ha moltes entitats que s'obren. Aquesta mateixa setmana al Parlament de Catalunya hem estat amb el responsable d'un xiringuit que han creat recentment des de l'independentisme, que és l'Oficina de Drets Civils i Polítics, que només es dedica a perseguir la gent que treu llaços grocs. Aquest senyor cobra 90.000 euros a l'any. Recordo I, per perfectament, tant, senyora Rimada. L'altra que... vegada que vaig estar aquí era sí? una, altra, era una altra entitat que era la de... Eh, no, no, era el mateix. No, era, bueno, era aquesta i la del ah, condicionat, va, em va dir el eh, del 155, que, del 155, el que dos, aquest senyor Va cobra 112.000 euros. Però escolti, tornem a, a què farien vostès si en Espanya. Millor. Exacte. Que estem parlant del govern d'Espanya. Digui'm una cosa. Uh, perquè per uh, què, si vostès portaven en el programa electoral del 2008, el del 2008, eh, que el sou mínim interprofessional havia d'arribar com a mínim als 1.000 euros, aleshores, ara, quan el SOE ho va aprovar, uh, per pujar-lo fins a 900, vostès no els hi van donar suport. Però llegeixo tot, una pujada progressiva i sempre tenint en compte la situació econòmica. El que ha fet el Partit Socialista és pujar d'un dia per l'altre un 22% de, del salari mínim interprofessional. Nosaltres no ho tirarem enrere. Nosaltres no farem el que, que, que has dit el senyor Casado, que ho tirarem enrere. No, perquè la gent necessita estabilitat i seguretat jurídica. No podem estar canviant les normatives que afecten a milions d'empreses i de petits eh, autònoms que tenen contractada gent. Ara, jo, per exemple, fa un temps vaig estar en un centre especial d'ocupació, que treballen amb persones amb discapacitat, que és, una, és una entitat sense ànim de lucre, eh? Mm. o sigui, és per ajudar a famílies amb persones amb discapacitat. Clar, amb ells, que ja li acostava arribar a final de mes, doncs li han pujat un 22% als costs laborals. Nosaltres què diem? Tirarem enrere la pujada de salari mínim? No, es mantindrà. Ara, posarem en marxa mesures perquè entitats socials sense ànim de, de lucre, que sí que han de pagar el salari mínim, no tinguin aquest problema, perquè després no li, no li augmenten la partida de suport per part dels governs. Mm -hmm. Els autònoms. Hi ha molts autònoms que segur que ens estaran sentint que tenen una persona contractada o dues. No són grans empreses. No són l'Ibex 35. Eh, sí. Per tant, aquestes pujades d'un dia per l'altre... jo estic convençuda que per molta gent va molt bé, perquè guanyen més diners a final de mes, i jo me n'alegro, però un govern ha de ser conscient, també, dels efectes que té en els centres especials d'ocupació... els autònoms. no seria un problema a l'hora de pactar un govern amb el PSOE, el salari mínim interprofessional? Això no seria un dels problemes bueno, que tenen? El, el problema amb el PSOE són dues coses. <coughs> Primer, que està absolutament eh, podemitzat, i les seves propostes són més populi populistes que mai a la seva història havien estat. El Partit Socialista és un partit de govern, és un partit de tota la vida constitucionalista a Espanya, però en els, els darrers mesos amb la riada del senyor Sánchez han girat radicalment cap a Podemos, cap a intentar uh, tapar forat en Podemos i s'han radicalitzat les propostes, és a dir, un govern de Sánchez que envia a Brussel·les uns pressupostos que no quadren en 12.000 milions d'euros, d'euros, mm -hmm. és una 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 clara, un clar canvi d'estratègia. I després, per descomptat, un senyor que el que vol és donar més eines al senyor Torra per poder fer el que vol fer, que és declarar la independència, és a dir, ahir veien a la premsa i avui també, crec que està tot encara a la premsa, que volen donar com recuperar algunes de les coses que van caure amb l'Estatut. És a dir, no sé si es refereixen a donar a Torra una justícia pròpia, que és el que ens quedava. Ai. O sigui, si no vam poder acabar el cop d'estat perquè els hi faltava la justícia, etc. ara bé el senyor Sánchez, que el que vol és... No et preocupis, que perquè es pugui fer el que diu el senyor Iceta, d'aquí 15 anys que ho podeu fer, us donarem la, la justícia pròpia. A mi em sembla una barbaritat i, per tant, i amb molts motius, per no pactar amb el per no Pedro pactar. Sánchez. O sigui, això realment ho veu inviable. Això, totalment, totalment. Això ho van signar a la direcció del nostre partit, i nosaltres som el partit del pacte, eh, de l'acord, i nosaltres vam, vam fer un acord amb el senyor Sánchez fa uns anys. Però, clar, després d'això s'ha produït el gir del Partit Socialista en l'econòmic. S'ha produït el cop d'estat i, i, veiem com aquest país es governa amb un acord amb els que han donat un cop d'estat. Doncs, I per tant, una cosa. És, jo crec que és una decisió que està claríssima i, i sortim a guanyar, però sí que és veritat que ens agradaria governar si s'ha de sumar amb el Partit Popular amb el Partit Popular i amb el, el suport de Vox, a l'extrema dreta expliqui'm una cosa perquè vostè em consta que està molt pendent del que passa a Andalusia per raons òbvies, vostè és la portaveu nacional de Ciutadans i per tant té responsabilitats en el partit a nivell de, de tota Espanya i el que està passant a Andalusia, on governa el Partit Popular i Ciutadans amb el suport extern de l'extrema dreta perquè no estan en el govern, però els hi tenen bloquejats els pressupostos i els hi diuen si hi ha una sola partida a favor d'acabar eh, amb la violència de gènere o de la memòria històrica no us els aprovarem. Em consta en el programa de Ciutadans que incorporen un pacte nacional contra la violència masclista... Bueno, i... més que incorporar és que complim. El sí, pacte sí. ja està fet. És un pacte d'estat. No, no, vull dir que, per és aplicar vostès aplicar és... És nuclear, no, no, aquesta qüestió. No, és que s'està aplicant. Una cosa és que vostè diu... No, és que els de Vox diuen... No, no, és dic... que bloquegen els pressupostos bueno, és andalusos. Que, és, és que tenim pressupostos a Andalusia, eh?, es sí. van aprovar. Sí. O sigui que ara hem de començar a fer la, la tramitació dels pressupostos de l'any que ve, o sigui, de l'any següent, ah, però... respecte al que està. Però, però una cosa, vostè diu, no és que els de Vox diuen... Sí, jo li puc dir el que fem, i el que fem és complir el pacte nacional, pacte d'estat, a més a més, eh, amb molt de consens... No dic que ho diguin, és que han dit que no donaran no, suport als exacte, números. vostè diu... Si, ells han dit, jo li dic, deien que no faríem una investidura si no es, eh, es treia de l'acord d'investidura complir el pacte d'estat. Què ha passat? No s'ha tret el pacte d'estat. I què? Van pactar. Van, van... Ells van accedir a donar suport a una investidura. Aquí la pregunta potser no me l'hauria de fer a mi, sinó a representants d'aquesta formació política. I no només de Vox, d'altres formacions polítiques si entren al, al Congrés, a Coalició Canària sí, sí. o a d'altres. Aquí tenim dues opcions i a mi m'agradaria que aquestes fossin les eleccions de la sinceritat. Que La gent que, vol, que vulgui anar a votar, que espero que sigui molta, que la gent no es quedi a casa, eh, sàpiga que està votant. Nosaltres ho deixem clar i català. Volem governar i sortim a totes. I jo cada, cada cop que surto a unes eleccions, jo surto a totes sempre. Ara, podrà governar algú en solitari? Jo crec que no. Hem de ser sincers, no? Els ciutadans guanyaran majoria absoluta? hi ha molts indecisos, però crec que no hi arribem encara, no? Per tant, amb qui volem governar? Home, tenim en compte què ha fet el senyor Sánchez, com ha purgat el seu partit, com la gent constitucionalista del seu partit ha sortit, a vegades oblidada, a vegades voluntàriament, diem, no, volem governar amb el Partit Popular. Però el Partit per Popular que... és el partit més corrupte a Europa. El que bueno, té, no sé si té Convergència... Una... Estem aquí, aquí... No, no, no. Eh? En, bueno, nombre de, diu... en nombre això... d'investigats, senyora nombre... Arrimadas... No, no perquè, perquè el Partit Popular és... Estem és parlant d'un miler de, per, de, per, de crec, càrrecs, investigats. eh?, investigats. Jo crec que de corrupció el Partit Socialista en té moltíssima. I ho sabem. Però vostè sap que el partit... no és comparable el terme... que ha passat amb bueno, el partit això, Popular. Per, per vostè... No, no, per les sentències. No, jo crec... Aquí tenim el partit del 3% i la gent de Junts per Catalunya es, es presenta a les, a les, eleccions amb el partit de Convergència però dintre de la seva següent... llei electoral. Tolerància zero però, per a la corrupció. Deixar... Totalment. Amb qui, amb qui pactem? Ah, amb ah. qui pactem? Suposo que si un partit... Sí, que... Vostè vol que, que pactem, entenc, eh? O sigui, no, no, jo no vull que res, pobra de mi. Enteli... A mi m'agradaria governar amb nosaltres mateixos, que no tenim cap cas de corrupció i que som els únics que defensem eh i que i que defensem no només al Congrés, sinó a les comunitats autònomes on hem estat decisius, l'eliminació eliminació d'foraments, eh, la no repetició de mandats quan se, quan passa d'uns límits, comissions d'investigació, eh, treure de les llistes a les persones que estiguin imputades per delictes de corrupció política. Però no Ara que... vostè em diu, és que sumarem per fer una, un govern de majoria absoluta? No. Per tant, haurem de pactar amb algun partit. El Partit Socialista de Corrupció? Sí, molta. El Partit Popular ha tingut hum, i té corrupció? Sí, molta. Convergència de Corrupció? Sí, moltíssima. Junts per Catalunya se'ls presenta en aquestes eleccions i a les anteriors el, eh, electorals catalanes amb una coalició amb Convergència. Per què? Perquè necessita el seu espai electoral. Per tant, M'agradaria governar sola? Sí, a mi m'agradaria un govern només d'un color, taronja i un president, l'Albert Rivera, ara com que vull ser sincera, jo, jo podria dir això, eh? jo em podria quedar aquí. Mònica, jo podria dir, sortirem a guanyar, i guanyarem. guanyarem i governarem sols. És que estaria mentint. Jo no crec que podem guanyar en majoria absoluta. Crec que podem guanyar, crec que podem sumar, guanyar majoria absoluta és molt complicat. Per tant, en qui eh, volem sumar amb el Partit Popular? Per què amb el Partit Socialista no? Primer, perquè té la mateixa corrupció eh, que els partits vells. Segon, perquè ha bloquejat, igual que ha bloquejat el Partit Popular al Congrés, la nostra llei integral contra la corrupció, que posava aquestes mesures a sobre la taula, per exemple, eliminació d'aforaments, eliminació d'indults a polítics corruptes, que ho ha fet el Partit Socialista i el Partit Popular, protecció als denunciants de corrupció... Eh, una sèrie de mesures que jo crec que són necessàries necessàries. I tenen el compromís del Partit Popular que si governen amb vostès tot això ho faran? Bueno, I faran una comissió d'investigació per les clavegueres de l'Estat i el cas Villarejo? Aquí m'agradaria haver fet una també de, de com es vol fer servir la policia, la, els Mossos d'Esquadra com a policia política i els partits independentistes la van bloquejar. Però en qualsevol dels casos, sí, és que aquí el que ens juguem és si el govern ho lidera l'Albert Rivera, ho lidera un altre partit. Si el govern ho lidera l'Albert Rivera, jo li ben asseguro que aquestes mesures s'implantaran a no ser que la resta de partits digui mm -hmm. que no. Però no tinc cap dubte. Andalusia, per exemple, ja s'està tramitant el tema de l'eliminació d'aforaments. Tu creus que el Partit Popular vol eliminar els aforaments? Jo crec que no. Però per això li dic, si vostès el... tenen tan clar... que governaran clau... amb el Partit Popular, és la... perquè deuen tenir alguns compromisos clars Ona... respecte a la corrupció. El... El... el que sabem és el que nosaltres exigirem, que és el que hem exigit a tot arreu, a Múrcia, per exemple, també, l'eliminació dels aforaments. És que nosaltres ja hem comprovat que, bueno, i, sobretot, hem deixat veure la gent què exigim quan nosaltres eh, som decisius. Els partits separatistes de tota la vida han estat decisius als governs d'Espanya, mm -hmm. i això s'ha de reconèixer. Ara, quines coses exigien? Exigien, per exemple, el corredor mediterrani? No. Sí. No. Sí. no. Sí. Bueno, sí. no. Sí. I va anar vostè amb totes les forces Mònica, polítiques no. catalanes, senyora cosa, Arrimadas, que sé, va anar a vostè a València, que ho recordo perfecte. perfectament. No. No, vull dir, quan han estat durant aquests anys decisius al govern d'Espanya, mai han signat un acord que digui jo et dono una investidura si em fas el corredor mediterrani o si em millores rodalies. Els pactes han estat sempre opacs. Per què? Mm. Perquè volien volien que els, que els deixessin fer el que vulguin a l'educació. No et fiquis a l'educació. No posis en marxa l'alta inspecció educativa perquè no vegis aquí l'adoptrinament. La televisió... La... Jo sé que no Vostè li agrada... Sap... No, no, no és que no m'agradis, que no és veritat. Però, bueno, sí, si és veritat. No Tenim és veritat, un informe això, de l'alta inspecció educativa que diu que aquí s'adoctrina a les escoles. No, no, no li estic I parlant de de l'informe que vostè tinguin. Estic parlant de la reivindicació no, de les infraestructures inspecció. i de totes les negociacions Mònica, que s'han fet en aquest país Mònica, des de fa més de 10 anys. Mònica, reclamant no, aquesta cosa. Mònica. Els pactes d'investidura mai s'han fet públics amb un pacte que s'hagi publicat que digui jo dono suport si em fas el corredor mediterrani. Mai. Revisis el en pacte estat... del Majestic i veuràs quines estat... competències... Uh, competències sí, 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 sí en això té raó. competències i quins pactes d'infraestructures, de, de finançament, d'inversions, inve... no etc. Mai han deixat de, de, de donar suport a un govern perquè no es faci el corredor mediterrani. Mai perquè el següent ho tornaven a fer. Perquè, a més a més, aquí hi ha hagut pactes del PP i del Partit Socialista. Per tant, el que vull dir és, i ho torno a explicar, a veure si és així m'explico uh okay. millor i oblidem el que he dit abans, no? els partits independentistes han donat suport a governs d'Espanya, del PP i del PSOE, perquè el que volíem era... Eh, tenir més competències per poder seguir fent la nostra, eh? vull dir, el separatisme, per poder fer el que volien, que era el plan 2000 de Pujol, que era el, el, el arribar en aquest punt un dia, poder fer un referèndum d'independència i poder fer una declaració d'independència. Però vostè sap perfectament que es va aprovar un estatut en referèndum i que ningú estava per la independència en aquell moment, una per si, sí, evidentment, però que amb l'estatut aprovat i votat en referèndum, si no s'hagués recorregut al Constitucional, no estaríem aquí. Bueno, vostè ho sap que... tan no, bé no, no, com no, jo. No, no, sé, ah, no, no? no ho comparteixo per res. Ah, no? No, jo crec que la corrupció i les retallades que es van fer aquí des de l'any 2010 van fer que Convergència ha fet, ha fet un gir, que el senyor Mas, que per mi és un dels principals responsables, fer un gir per poder explicar i tenir una excusa per poder dir els casos de corrupció, en lloc de dir eh, he de donar explicacions pels casos de corrupció de la cúpula del meu partit, prefereixo dir que els andalusos ens soven, i també les retallades, que van ser molt dures. A Catalunya ha estat la comunitat autònoma que més ha retallat en matèria social des de l'any 2009. Per tant, necessitaven una excusa i que van trobar una estelada. I l'estelada que doncs, ho ha tapat tot. Què s'ha vist ara? Que fins i tot la gent que vol la independència ha comprovat que era mentida, ha comprovat que aquells que li, que li prometien a l'any 2015 la independència en 18 mesos, mentien. I ara, si tu sents parlar a, als candidats independentistes, ja no van amb el tema de si si farem la independència. Jo, l'altre dia... és No, anar al Congrés a parlar de Puigdemont. Anar al Congrés perquè es recordi Puigdemont. Fins i tot la senyora Borràs. Jo anirà al Congrés i parlaré en català. Molt bé, però aquí estem decidint quins són els representants dels catalans al Congrés dels Diputats. Uh -huh. Això és el que estem és decidint. El que estem decidint i d'altres forces tenint la legítima aspiració de governar a tot Espanya, que això també vol dir governar a Catalunya, uh -huh. a part d'Espanya. Per tant, què ofereixen els partits independentistes? Traslladar el processisme al Congrés. Traslladar el bloqueig al Congrés. No ser representants dels catalans, sinó ser representants de Puigdemont i de Junqueras al Congrés. I nosaltres volem... Els 155 seria una prioritat, ara, garantir, per Ciutadans? Garantir els nostres drets sempre és una sí. prioritat. Però, per exemple, un pacte nacional per l'educació, no pot ser que estiguem en els darrers eh, indicadors de la OCDE en, alguns, eh, en algunes qüestions. Sí. Volem que Espanya sigui el millor país del món per tenir fills. Tenim un problema de baixa natalitat molt greu. I Ciutadans jo crec que és l'únic que està dient... Escolteu, a d'altres païs, països del nostre entorn, d'Europa, fa anys que es van adonar d'aquest problema, fa anys que van posar en marxa un paquet de mesures ambiciós perquè la gent pugui tenir tots els fills que vulgui, aquí a l'INE es veu claríssimament que la gent té menys fills dels que li agradaria. La gent té fills més tard del que, que li agradaria. Per La, la precarietat... mitjana a Catalunya és de 31 anys, em sembla. Més tard, per què? Per la precarietat laboral. Portem mesures per fer d'aquest model laboral un model d'èxit i no, no de precarietat. No sap la ràbia que em fa no poder parlar de la seva proposta de contracte ah. únic eh, perquè, perquè sí, justament és estabilitat, vostès... Estabilitat laboral. Vostès demanen la... un contracte únic cap per cert, els hi van tombar totes les formacions polítiques al Congrés, només la, la tiraven endavant vostès, però clar, no parlen dels, dels sous baixíssims que sí, hi ha. Sí, sí que parlem, Bé, tenim bueno. propostes com el complement salarial, I... uh, però, de fet, la, la precarietat laboral, això de que una perruqueria, per exemple, obri tot l'any, però et facin un contracte només de 4 o 6 mesos, i després et canvien per un altre perquè no et volen fer indefinit... Això o que, és... que t'obliguin a fer autònom. O que, o que t'obliguin exactament a ser autònom quan no ets un autònom perquè només tens, tens un client, no decideixes els teus horaris, etc. És un problema. Per això volem ajudar a que la gent tingui estabilitat i ajudar a simplificar la contractació. És a dir, que només hi hagi un contracte, que la gent no tingui el temporal, el i serveis... No, tothom és indefinit i que la gent tingui les mateixes oportunitats quan comença. És cert que si hi ha eh, un bar a la platja que només obre tres mesos, el contracte doncs, acabarà quan tanqui la, la, la feina, no? Sí. Però el problema a Catalunya i a la resta d'Espanya no són aquestes feines temporals de veritat són les feines que estan tot l'any però tu tens un contracte temporal. És la falsa temporalitat amb la qual hem de lluitar. I després, sous, tenim la proposta del compliment salarial que es fa en països com Regne Unit, com d'altres de, de, del nostre entorn que ens agrada comparar-nos com els països nòrdics i després, i una cosa que per mi és molt important, és el tema dels, dels autònoms, els impostos i la burocràcia. Sí. Tenim més burocràcia de la que necessitem, més xiringuitos polítics dels que necessitem i tenim impostos que són molt per la gent que paga. A Espanya tenim una cosa que és que els que paguen, paguen molt. Hi ha molta gent que no paga res. Doncs volem que els que paguen paguin menys i els que, no, dir, que no paguen... És a dir, que invertiran més en in inspecció fiscal de les Bé. grans empreses, perquè cada vegada que he parlat amb els inspectors d'Hisenda, eh, ens diuen el mateix. La pasta se'n va per les grans empreses, eh, moltes d'elles, que també, són les grans evasores d'impostos. També, també, per descomptat. Nosaltres, per exemple, en el tema de l'impost de, de societats, alguns el que volen és pujar el tipus no?, de l'impost. Això el que farà, com que estem al mercat únic, com que estem a Europa, això el que farà és una competència de les empreses que vulguin marxar cap a d'altres països que tenen uns impostos més baixos. Nosaltres què proposem? No pujar l'impost de, de societats, de fet, poder-lo baixar si podem, i tapar els forats que normalment són les grans empreses o les empreses les que s'acullen aquests forats per poder pagar menys impostos. L'impost el... de societats és com un formatge gruyer. És a dir, és gran... Que de fet, proposen eliminar-lo el de donacions també... Sí, per descomptat. A nosaltres ens sembla molt injust que els teus pares treballin tota la vida, que paguin impostos de la renta, que paguin impostos i quan arribin a no especular amb els seus uh, pisos o el que sigui, sinó donar-los als fills, vingui i es dir... Un... Bueno, de fet, hi ha milers de famílies que han de renunciar a les uh -huh. herències perquè no poden pagar els impostos. Ara, com es paga això? Doncs gestionant millor. I Andalusia ho estem demostrant. Només en els 100, pri... 100 primers dies hem tancat 8 85 consorcis i tres fundacions, gent, entitats, eh, Mònica, que a vegades el que tenien era una persona endullada. Era el sou d'una... El sou, un bon sou, no era un sou justet, eh? Un bon sou. Hem de gastar millor, no és gastar menys, com alguns proposen, és, és gastar millor. I jo crec que Espanya, i per descomptat també a Catalunya, com a part d'Espanya, tenim molt més marge de gestionar millor. Els autònoms han de sentir que paguen més menys impostos i que tenen més facilitat davant l'administració. El tema de la paperassa i la burocràcia és horrible. Tu li preguntes a qualsevol emprenedor o qualsevol autònom i et diu, mira, que em deixin tranquil. No vull que m'ajudin ni ajudes ni res. Vull que em deixin tranquil i que no em demanin el mateix paper 40 vegades. Exactament. Això és un compromís que nosaltres portem i de, ver de veritat, si ho fem, podem ser el millor país del món en formar una família, en tenir un negoci i en ser treballador autònom. Inés Arrimadas, la deixava parlar perquè una de les coses que jo uh, vull agrair a Inés Arrimadas avui la candidata a Ciutadans el 28 d'abril al Congrés és que hagin parlat eh, uh, de propostes que ells fan, que ells defensen i que és amb aquest, amb el programa eh, uh, de govern que volen aspirar a, uh, a governar Espanya i que no ens hagin perdut amb altres, amb altres qüestions que sabem perfectament uh, quina és la posició de Ciutadans i que l'ha expressat amb més temps perquè estem quadrats, ens passem 5 minuts, em renyaran, però eh, uh, moltíssimes gràcies Inés Arrimadas que de res. Gràcies, bon dia. Molta sort, que vagi, vagi molt bé. bé. Gràcies. Adéu, sort.